Early one morning, with time to kill, I borrowed Jeb's rifle and sat on the hill. I saw a lone rider crossing the plain. I drew a bead on him to practice my aim. My brother's rifle went off in my hand. A shot rang out across the land. The horse he kept running, the rider was dead. I hung my head, I hung my head. I set off running. Hosti, aquesta no me l'esperava, eh? Escolta'm, tio, què t'esperaves, una aigua o què? No ho sé. Això t'hi has de començar a acostumar, que les Aquesta coses imatge teva aniran no diferents. me l'esperaves. Bon, Tiaguet, si no l'he viu i ficar el numéro, què tal, Com maco? estàs? Molt bé, benvingut. Bueno, gràcies, eh? Per favor. Gràcies, Estàs gràcies. en cor de... Sí, sí. Quantes hores fa que estàs per aquí? Bueno, unes quantes, des que vam arribar a Dakar. I això és el teu cotxe, aquí? Això és la meva... Sí, ell es diu l'Islam, aquest és en Madi. Madi, i es diu l'Islam i és la manera de funcionar aquí. És fantàstic. És com un cotxe, això. Jo, quan era petitet, de Verges, ja anàvem així, encara. O sigui, Verges anys 50? Sí, jo tenia un amic pagès que es deia Pons i em deixava portar els cavalls. Que bo. Qui va sense gorro? Si no, aquí vaig amb barret colonial. Ah, va. Perquè el que la gent no sap és que jo porto gorro perquè tot això són petits, insignificants càncers de pell. Hòstia. I aleshores... passa que a mi ja em va bé que es pensin que és coqueteria i vaig sempre amb el gorro per això, perquè el sol no em pot tocar i aquí em veuràs... Sempre amb això. Sí. Bueno, aquí més el sol deu ser més potent. Molt potent, sí, ja ho veuràs. Quants mesos passes aquí? 6, 6. quasi 6 i mig. Però molt bé. Molt bé perquè hi ha un clima que ja ho veus i dura quasi tot l'any. Després la gent és molt amable, molt simpàtica i puc anar fent cosetes que em motiven, de la fundació, d'ajudar alguna gent, i després perquè és un àmbit perfecte per escriure. I com que ara m'ha agafat... T'ha agafat per escriure? No sé. La diarrea mental, perquè m'ha agafat per una bogeria i és un marc fantàstic per mi, sí. Saps que és la meva primera vegada a l'Àfrica Negra? O sigui, ets un pagès d'Osona a l'Àfrica Negra. Exacte, totalment. Bueno, també devies tenir una primera vegada un pagès de l'Empordà. Exacte. I aquí és on vas estar quan vas arribar? Aquella de Llonses allà, un any i mig, tio. Hosti. Jo no m'ho pensava, Com que no sabia si marxaries al cap de... No pensava que marxava. Vam venir aquí per 15 dies, però la gent maquíssima, van tenir la possibilitat de veure com els caiuques marxaven de Gifer, que és un port que hi ha aquí a la vora. Vàrem anar a les escoles i ens van quedar molt enternits i molt... I vam veure que dins de les possibilitats de qualsevol persona aquí es pot ajudar. Després, si ho fas bé o ho fas malament, i si això és positiu o negatiu, és una altra història. Això se'n pot parlar, no? Això se'n pot parlar. Però és molt colpidor. I si està molt bé, o sigui, cap sacrifici, estic com un privilegiat. No hem de patir per Lluís Llach, no? I, hòstia, pobre, que el tenim allà... Gens, escric, que penso, em comunico, llegeixo els diaris, veig els discs barats... Davant del mar, no? Davant del mar, un cocotero, un baobà... Bueno, ara ho veuràs. O sigui, tens casa ara ja aquí. Sí. Bueno, jo he vingut amb maleta de ciutat, I, escolta, has estat a Morllós. Home, Soc el darrer, aleshores. Gairebé ets el darrer, gairebé. No, sí. Pugem, sí. Pots? No? Molt bé. Bueno. Com vols posar-te? Oh, no sé. Escolta, posa't aquí. Vale. Tu et poses aquí, molt bé. El Madi ens portarà, perquè si ho faig jo t'acolloniràs. Se va, Madi? El Madi ja veuràs que és indispensable.
Lluís Llach m'ha convidat 2 dies per compartir la seva aventura africana. Ara que amb 66 anys està retirat de la música i una mica enretirat del món. A l'edat de jubilar-se, ell ha decidit tornar a començar a Palmaren, un poblet del sud del Senegal. Mira, la casa es diu Yayoma, no? Sí, clar, tot això és... Mare Mar. Mare Mar, sí. Tu connais la chanson Yayoma? Un petit peu, parce qu'il ne faut pas qu'on le sache. Yayoma. Escolta'm, Això és Yayoma, casa teva. això sí, això és casa i deu tenir 3 anys i és molt senzilleta i diguem que aquí es viu més a fora que dins de la casa. Caseta, nen. Caseta. Benvingut. És molt senzill, eh? Quina vista tens aquí, no? Perfecte. O sigui, era qüestió d'estar en fora més que endins i la veritat és que quan escric i quan va, sempre estic a fora. A continuació, la cuina, que té vi sense fi ambrera, o sigui que hauràs de patir... Avui cuines tu, sí? Avui et faré un arròs integral perquè em sembla que... I bueno, i Molt bé, sempre molt els mobles no hi ha cap que tanqui, hem tingut de posar això perquè si no sobretot, etc. Va, però escolta, Vale. això és la meva cambra, Sí. que no sé si t'hi he de fer passar. Oh, no cal. No cal, metes me n'ensenyis una per mi, Lluís. No. Vine. Aquesta és l'habitació, senzilleta, però jo hi estic molt bé, dormo molt bé i m'hi sento molt seguret. I quan era nova era molt bonica i ara ja està plena de trastos. Aquí és on tinc molt de material escolar. O sigui, aquí tens magatzem de la fundació. Magatzem de la fundació. Fantàstic. Aquí tens una habitació per mi, o no? Tinc un cotxitril. Un cotxitril. Un cotxitril que... Ai, quina por. Com que m'han dit que ets un noi juvenívol Sí, molt. i esportista, Què és aquí dalt? sí, d'aquí dalt. La gent jove li agrada molt. Ara, no sé els altres convidats on t'han fotut, jo no tinc més remei que fotre't aquí. O sigui que... Bueno, aviam. Aviam Home. si li agrada el nen d'Osona. És la manera de no tenir convidats, no? Escolta, però si és una meravella, això, tio. Que xulo. A mi m'encanta. Hòstia. Escolta, tens unes alfombres, nya. Tens convidats? Aquí et ve a veure gent, catalans? Sí, o què? Sí? me ve a veure gent, el que passa és que aquí a casa només alguns, perquè, clar, és un espai molt reduït i ha de ser gent jove, de llonses. Però normalment vius sol, aquí. Sí, jo normalment vinc sol, el que passa és que per la nit el Madi es queda a vigilar. Ah, Sobretot perquè si ve gent de Dakar, es veu que el que van a mirar són les cases dels tubats. el perill ve de Dakar, diguem-ne. Sí, com pels empordanesos ve de Barcelona. Totalment, sí. Claríssim, jo no sé Osona què penseu. Però sí. El perill no ve d'Osona, per tant, no? No, d'Osona. Va, doncs desfaig una Estaràs mica... bé? Sí, em puc posar qualsevol, no? Sí, home, em sembla que n'hi ha un més florejat i els altres més, Va, així, molt més bé. discrets. Molt bé. Tu mateix. Vinga, fins ara. Lluís Llach va venir al Senegal amb una maleta com la meva. Era per quedar-s'hi 15 dies i ja han passat 5 anys. Pel camí s'hi ha fet una casa i ha creat una fundació que porta el seu nom. Ajuda els més petits a les escoles i construeix barques de pesca perquè els més grans es puguin guanyar la vida i no hagin d'emigrar. Has omplert els 25 armaris. Amb les 50 penjadors? Hosti, tu, quina finestra tens aquí, Jo havia fet una cançó que es deia Una finestra al mar i em sembla que al final l'he trobat. Al final l'has trobada. Tenia la frustració de que sempre havia nascut i viscut a prop del mar i no havia tingut. I ara sí, ara pataplaf. M'has hagut d'anar lluny, però... És un privilegi. I aquí és on escrius? És el que fas cada dia, escriure, m'agrada molt. Soc feliç així, tu.
Que bé. Bueno, ser feliç m'acosto a la felicitat. Que això de la felicitat és un estatus que t'hi acostes i mai. Moments, no? Sí, moments. Quan t'hi acostes molt, llavors te n'allunyen, no? No, jo imagino que també hi ha gent que vivim amb una mena d'insatisfacció. Jo, per exemple, em considero que he estat un privilegiat tota la vida, però tota la vida, des dels 19 anys. I si em diguessis que si sóc una persona que em sento feliç a la meva vida, et diria immediatament que no. Perquè vius sempre amb una mena d'insatisfacció interior, que potser és això el que et fa fer coses, El buscar sempre... Quan en realitat mires la teva vida i dius, hòstia, però si estàs rodejat de privilegis, t'hauries de seure i dir, ja està. Doncs aquest ja està no arriba mai. I per què creus que et passa, això? Sí. Passaven 17 anys, i passaven 20, i l'endemà del camp del Barça em passava. Això també ho porta a la feina, no? Perquè, clar, tu estàs al camp del Barça, o no sé, en un pavelló d'esports, en un teatre preciós, un poble petit, amb 500 persones allà així, i després tornes cap a Verges o cap a Porrera, amb el cotxe sol, i tens aquesta mena de dicotomia, no? De sentir com si la gent t'estimés, entre cometes, i després, en canvi, et sents pobre, sol, amb la mesura exacta de la teva mediocritat, anant cap a caseta, cansat, fent el pipí, i a vegades sense una cuixa que tocar, i aleshores dius, hòstia, no? Ser un símbol és difícil? No si primer creus en la feina que fas, i la feina que fas no és resultat d'una projecció simbòlica, sinó que és la que tu vols fer, que quan estàs Hi ha un moment que és bàsic. Quan tu estàs a casa al piano, a les dues de la nit composant i comences una melodia, allà no hi ha cap planificació possible. O t'emociones o deixo córrer. Llavors tu fas allà la cançó segons el que creus, el que sents, equivocant-te, i el que sigui. I potser és el moment més feliç de tot aquest entramat. Fixa't que parles de la música en present. Sí. Quan estàs a les 2 del dematí a casa composant... Quan estàs? No, doncs no. És quan estaves. Et recordo que et vas retirar. Sí. No l'he tocat més. No? No. Jo no toco mai el piano. A vegades, l'altre dia... Fa 7 anys que no toques el piano. L'altre dia vaig estar en un casament d'un amic i vaig tenir ganes de fer-ho. I em vaig posar el piano i des d'un recital pel SIDA amb la Sílvia Cruz i el Pep Guardiola no l'havia tocat. I dic, ostres... I veus que hi arribes, però que... Sí, no toco, no. Ara que han passat 7 anys, ja saps per què et vas retirar? Per el mateix. No, ara estic gaudint el per què em vaig retirar. I per què et vas retirar? Em vaig retirar, sobretot, per intentar viure d'una altra manera. Perquè després de 40 anys tenia el sentiment que havia fet sempre el mateix tipus de vida, i jo que cridava en un disc que es diu Porrera, Mont Porrera, acabava fent-me la vedeta histèrica. Hi ha una altra manera de viure, amb la música per rapinyola. Doncs això, perquè volia viure d'una altra manera. A banda d'una altra cosa que jo crec que és important, sobretot a la nostra cultura, d'allà dalt, i és que volia, anava a dir lluir, no, volia fruir del fer-se vell amb tot el dramatisme que això implica. O sigui, jo considero que la bellesa és el tercer acte de l'obra del Shakespeare, on passa tot. Això vol dir el gran acte. El gran acte, sí, perquè és el final. I a mi m'obsessionava arribar a la bellesa, amb capacitat d'observació, amb tot la petita saviesa, experiència que m'havia donat la vida, i poder mirar aquesta bellesa com... Per exemple, adaptar-se a morir és fantàstic, no fotis, tu. O sigui, tu que has sigut una persona, diguem, físicament, entre cometes, cadascú a la seva manera, no poderosa, etc, haver d'iniciar aquesta baixada i dir, no, i això estic ja anant al punt zero, he sortit d'un punt zero i torno al punt zero. I això en comptes de mirar-ho com un drama, veure com tu mateix, el teu cos, es fa savi per adaptar-se als noves i anar reduint els seus hàbits, etc. I no veure això amb tristesa, sinó com una riquesa.
Bueno, em dona una alegria fantàstica. Jo crec que això m'ha ve d'en Miquel Martí Pol, ara així, per ser sincers, perquè a banda de que a mi em diguessin que m'havia de morir, quan m'ho varen dir, jo era quan iniciava la meva amistat amb en Miquel Martí Pol. O sigui, tu et van detectar un càncer a principi dels anys 90. 91, 92. Tenia de morir en un any i mig, etc, els millors metges, etc, i a més fonamentat científicament, etc. Ens vam agafar de conya. I dèiem, no, escolta tu, però, per favor, cada ocellet que passi, per favor, lloar-lo i donar-li les gràcies. I la nostra natura, que ens va fent pobres cada dia, per favor, doncs, aprofitar-la tant com puguem i no renunciar al goig que ens dongui per la por al final, perquè és que al final ens eduquen tan malament que els últims 40 anys de la nostra vida vivim amb el pànic a la mort. Clar, però, bueno, escolta, per què em fas parlar, tu, això? Jo, perdona. Te n'has d'anar amb un oriental per parlar, això. Jo d'això no entenc res, però bé, és el meu sentiment. If I talk real slowly, if I try real hard to make my point here, that you have my heart, here I go. I'll tell you what you already know. Here I go. I'll tell you what you already know. If you love me with all of your heart. En Madi és la persona de confiança de Lluís Llach, qui cuida el bestiar, el jardí i vigila la casa. Està casat, té una filla i treballa per en Lluís, però ell és un dels milers de subsaharians que va fugir del país per buscar un futur millor. Un dels joves senegalesos que va intentar arribar a Europa en pastera. J'étais parti en 2008, fin 2008. Et on a descendu à Hierro. Après 3 jours, on est arrivé à Ponteventura. Après Ponteventura, une semaine après, on est parti à Tenerife. Après, bon... On t'y a invité à Tenerife ou non? Non, non, non. On est resté une semaine. Après, on nous a amenés au Sénégal avec l'avion. Est-ce que tu fais essayer une autre fois d'aller à Europe ou non? Par voie normale, oui. Par voie normale, oui. Mais les pirogues, jamais plus. Hein. Jamais plus. Ça a été vraiment très difficile. Qu'est-ce qu'il passe avec les pirogues? Les pirogues, ça se passe beaucoup de choses. Déjà, bon, notre pirogue était vraiment... On a tombé dans une situation qu'il y avait beaucoup de vent. Ça faisait excessivement froid. Le manger ne suffisait pas. L'eau était finie, le manger encore. Et comme ça, les gens mouraient chaque jour, chaque jour, chaque jour. Chaque jour, les gens mouraient. Oui, j'ai eu la chance de survivre. Hein. Pourquoi est-ce que tu as décidé de partir? Bon, j'avais décidé parce que bon, je ne me gagnais pas ici la vie. Hein. J'essayais de faire beaucoup de choses, mais après, finalement, je ne garde rien du tout. Et comme j'avais des amis qu'au téléphone, on parlait, ils me disaient que là-bas, ça va. Et bon, on peut gagner la vie. Je me dis qu'attends, je vais me débrouiller pour y aller. Ça fait combien que tu travailles avec Lluís? 2 ans maintenant, ça fait 2 ans. 2 ans? Oui, 2 ans. Oui. Il chante pour toi? Jamais de la vie, jamais. Même pour écouter sa musique, chaque fois quelqu'un vient me dire, est-ce que tu écoutes sa musique? Je dis non, non, non. Et pourtant, je veux l'écouter. Mais après, il me dit qu'un jour, tu vas l'écouter, mais pour 3 minutes. Ça suffit. Et chaque jour, je lui disais, est-ce qu'on peut écouter aujourd'hui? Non. Et un jour, on a mis la musique. Après 3 minutes, il a coupé. Et tu l'aimes? Oui, j'aime beaucoup, j'aime beaucoup. Tu entens el català? Poc a poc. Poc a poc. Poc a poc. Poc a poc. Poc a poc, oui. Qu'est-ce que tu connais en català? ¿Qué tal? Non, ¿cómo estás? ¿Cómo estás? Oui. Dormiu bem? Está cansada? Adeu, adeu. Et d'autres mots que j'oublie, hein, mais oui.
que... No sé si ets molt menjador o poc. Ah! Perfecte. Perfecte. Ho Molt has fotut tot en l'aire, ja. Oli de porrera, plats de ceràmica de la Bisbal i l'arròs i el peix de Palmarén. Un peu aquí i un altre allà. No sé si a 5.000 quilòmetres de casa tot es veu i es viu diferent. Sobretot en un moment de canvi polític pel qual Lluís Llach ha cantat i sospirat tota la vida. El Madi m'ha explicat que et passes el dia escoltant política. Diu, escolta la ràdio i diu, toujours polític. Sí, no, la veritat és... Home, escolta, que als 66 anys tinc la possibilitat de viure el procés, entre cometes, no? Tot el que està passant a mi m'entusiasma poder veure el dia a dia. El que passa és que aquí, curiosament, es veu, jo crec, d'una manera diferent i no tens una visió tan nerviosa com allà, no? Allà jo tinc el sentiment de que la gent pateix molt i jo trobo que ens hem de tranquil·litzar perquè el procés té uns moments que s'estan complint. Jo crec que, a més, la societat civil té un protagonisme i jo crec que el de la societat civil és precisament la gran diferència de tots altres tipus de processos i iniciatives polítiques, no? Què passarà? No ho sé, jo somio que passarà bé. No sé en quins terminis, però jo crec que sí, perquè si no hi ha un desgavell, jo diria quasi mundial, i si més no un desgavell europeu, però de dimensions molt grosses, és molt difícil anar contra l'alè democràtic d'un poble, sigui un poble reconegut o no. Vull dir, jo crec que a Catalunya, avui en dia, ja no estarem mai més disposats a entrar en la discussió de si som una nació o no som una nació. Escolti, és que... Escolti, és igual, ja no volem discutir més això. Això hem perdut el temps discutit-ho durant 30 anys. Aquest canvi que et deia abans de xip, jo crec que això ja no estem en aquí. Tu aquest procés t'agafa ja vivint mig any aquí a Senegal, diguem, no? Per tant, és un procés que t'agafa, no sé si per sorpresa, diguem, no? No, home, clar, jo he lluitat molts anys perquè alguna cosa així passés, però a mi m'agafa totalment... Però amb cap esperança que passés. Exacte. Tant de sorpresa que jo ara ja ho començo a dir. A mi, si en l'any 2007, quan jo vaig començar en el 67, a Terrassa, doncs quan acabo a Verges, me ve un ocellet i em diu, cuidado, que d'aquí... I jo no paro de cantar. No pares de cantar? No. El que no puc fer ara és tornar. És tornar si no passen coses molt grosses, però jo no paro de cantar, ni que fos en cadira de rodes. I per què no haguessis parat de cantar? Perquè... No, per participar des de dalt de l'escenari. Però hi estàs participant d'una altra manera, no? Sí, no, i tant, i tant. Tu t'has definit des de fa molts anys independentista i d'esquerres. Creus que a vegades la independència o el camí cap a la independència ha servit per tapar moltes injustícies socials? Home, està clar. O sigui, està clar. El que passa és que al mateix temps, en el context actual, jo crec que el que és molt important és que hi siguem tots. O sigui, jo entenc el que diuen la gent d'esquerres, i és que jo, votaria... Bueno, és igual, però vull dir, els entenc perfectament. Com? Què has dit? Què no has dit? No, és que jo estic molt amb ganes de votar gent que se la considera extrema esquerra a casa nostra, no? Però vull dir, el que diu la CUP, el que diu Iniciativa, no? etcètera, no es pot ser d'esquerra sense estar a favor de les llibertats nacionals. I per mi, que no és el cas de molta gent, no es pot ser nacionalista sense ser d'esquerres, perquè per mi ser nacionalista és posar-te al servei de la gent d'un poble i en aquest aspecte, com que jo soc d'esquerra, sempre penso, estic enviciat a pensar que les teories socials esquerranes intenten servir molt millor la gent que les dretanes. I ja està, i és això. Et fa por el que pugui passar amb la gent que viu a Catalunya i que se sent espanyola? Ostres, si els hi passa alguna cosa, ja me'n vaig exiliat. No ho suportaria.
Jo no suporto que un poble que ha patit el que nosaltres hem patit exercici el mateix cretinisme contra la gent que estigui a casa nostra. Si la nostra existència catalana s'ha de fer a força de maltractar, marginar, etc. La gent que visqui aquí, sí, doncs sí, espanyol, jo me n'avergonyeixo i me quedaré fins i tot l'època de pluges aquí. No, home, no. No ens ho podem permetre, això, com a país. Hem de ser un país d'un altre segle. Vull dir, això és el passat. You see my country so small that when the sun goes down at night you can't be sure he's really seen it. The old and wise tell a story that's why the sun comes back. They might be a battleship, I don't care. Cause this is how I like it. Don't wanna say another word. I say I'll always be. Tu jugaves al futbolín? Bueno, vols que juguem o què? Jo en sabia. Tu en sabies? Jo en sabia molt, sí. Jo hi jugava, no en sabia, però hi jugava. Bueno, jo era molt nerviós i fotia a dintre, saps? Oh, doncs va. Sí? A mi la defensa me'l vols fer jugar? Em vulguis. Me'n falta un. Te'n fa- No. Hòstia, tu, no, me'l fotràs tots. You see my country so small. Va, ara. El primer! Tu, però jo no havia jugat mai en dos defenses. Els del meu temps sabien És que és tres. Oito, Molt bé, l'honor salvat. teva és una tàctica Cruyff. Hòstia, no l'has fet de casualitat. Porter. Eh. Ole. Oh! No. Això és peixet, així, ben concretes. Collons, que costa jugar aquí. Ep. Vinga, Ara els pararàs tots? Va. You see my country so small that if it's right inside the heart, in case life takes you far away from home and turns us into smilers. El que impressiona molt aquí, quan passeges per aquí, és pensar que algun d'ells ha fet el viatge en pastera Mare de Déu. per arribar a Europa i algun s'hi deu haver quedat, no? És allò, aquelles imatges que veus quan arriben, no? I els morts, Entre aquí i Canàries diuen que es calcula que almenys la meitat s'han mort. El pitjor és que moltes famílies, a més, no ho saben. A mi, jo he conegut gent aquí que me diuen amb un somriure el meu fill està a Espanya, saps on? No, perquè no he sabut res més. I quants anys fa? Diu, no, ja fa 2 anys i mig. I has de fer un somriure així, etc. El Madi, dic el Madi, no voldria centrar, Sí. no? Però ell va dir, només una persona que si al cap de 3 mesos no tornava, que digués a la seva família que s'havia mort. Que no tornava, que no els telefonava, que digués a la seva família que s'havia mort. O sigui que és molt bèstia. I jo ara conec un nano, que no sé si vaig bé de dir-ho, que està determinat a marxar, que ja ho havia intentat, i que m'ha demanat el telèfon per amagar-se si mai arriba. I jo l'he avisat de tot, li dic, escolta, hi ha 1 milió d'aturats de migració. No deixen passar ningú perquè si t'enxampen et fotran fora, et moriràs pel camí, per favor. No hi ha res a fer. Ell me diu, tinc una dona, tinc un fill, jo no puc estar així. I segur que ho farà, perquè normalment la gent que fot el camp és la més espavilada. Això és un altre drama, se'ls està... Sí, se'n va el talent local. La gent que té ganes de fer, d'invertir la seva vida, fa molta impressió, Tu creus que els europeus arribem aquí amb una mica de complex de superioritat? Sí,
De pensar que Sí. la nostra manera de fer és la bona, diguem, i que ells el que han de fer és anar venint cap a nosaltres? Una mica. Sí, no, n'hi ha que molts. Però després, quan entres a dintre i els coneixes, i entens els seus condicionaments i com s'ho han muntat per sobreviure, dius, collons, n'hauríem de... Per exemple, la convivència, per favor, són uns savis. Nosaltres som uns imbècils. No sabem conviure ja. I no és un problema de poble, 60 ciutat, anys. No, és un problema d'educació. O sigui, si tu me dius, qualitat de vida econòmica, qualitat de vida feliç, i nosaltres som uns imbècils. Mira'ls-hi la cara, somriuen tots. Somriure, la felicitat, forma part del patrimoni personal quotidià. No tot és tan bonic, suposo, no? Per exemple, l'homosexualitat a Senegal deu estar condemnadíssima. Sí, les dones, l'homosexualitat i moltes més coses. Ho dic perquè potser fem l'esforç d'entendre-ho tot i hi ha coses que no es poden entendre, no? Bueno, és que hi ha coses... O que no es poden respectar. Exacte. Ara m'estàs plantejant... No, però està molt bé. Que a vegades el discurs és dir, hòstia, és que aquí, és que no sé què, tot és millor, anem d'aprendre, no? Sí, hi ha coses. L'homosexualitat està aquí condemnada amb 30 anys de presó. I quan alguna vegada he aconseguit trencar barreres per poder parlar d'això, per poder-ne parlar, ells et diuen que qui ha tingut aquestes temptacions amagat sota pedres i mai que ningú de la família ho sàpiga perquè queda marginat automàticament de la... I tu ho has pogut explicar amb algú? Jo no m'amago. O sigui, jo no dic res, però quan a la quarta vegada, que ara quan me ve una velleta i me diu la meva senyora, dic a Barcelona, i quan nens en tinc 3 o 4, perquè escolta, perquè és el que pregunta, a més, és una manera de saludar, com estàs? Les velletes aquí diuen, com està la seva dona? I clar, començar a dir, no, és que escolta, jo, què passa? Si em vaig equivocar de camí, o tots els altres han sortit al revés... No, jo el que faig és estar sempre a l'escolta i quan m'ho han demanat 4 vegades els dic no estic casat. No estàs casat? No continuen. I només alguna vegada m'han preguntat però per què? I aleshores els hi dic. I aleshores queden així molt parats i, per exemple, 2 m'han dit aquí també, però fem molt d'amagat. Ja està. Tu els dius, allà també ho havíem fet d'amagat. No, després jo els hi explico. Clar. Escolta, no, és que allà anàvem a la presó, vosaltres estàveu a 30, nosaltres era 21. Què és el que has après de Senegal? I la teva estada aquí, què creus que t'ha ensenyat? No, que... No voldria semblar un gilipolla, però... Jo quan aprendre, sí. Aquí és com si et vingués les catarates del al damunt, no? Perquè has de començar a fer tot l'abecedari una altra vegada. Jo vaig deixar de cantar verges, però mentalment he deixat de ser cantant aquí. Això ho tinc claríssim. I després? Tu t'has plantejat mai tornar als escenaris continuadament? No. Això creus que és impossible que passi? Impossible. Impossible. Senzillament se'n va la vida i arriba com un cartell que el vent desfila i fina. I som actors que voltes, espectadors que voltes, senzillament i com si res. La vida ens dona i pren... Bon profit. Així només et deixo que tu em deixis. Lluís Llach va passar el seu primer any al Senegal en aquest campament on avui em convida a sopar. A Palmarin, fins fa poc, ningú sabia qui era ell. Aquí només eren lis. Durant 3 anys els va amagar fins i tot que fos cantant. Sempre s'ha sentit més còmode parlant de política que no pas d'ell mateix. Tant aquí com allà,
poca gent coneix els seus orígens. Tu venies d'una família de dreta? Sí, el meu pare era carlista, d'una família carlista, que es va passar en un bocoi de vi per la frontera per anar cap a Navarra. Per tant, sense la música, tu hauries pogut ser un home de dretes? Sí, sí, i la música també. Jo crec que no és la música em salva perquè m'aporta en un ambient que me dona informació que jo no havia tingut, no? I el teu pare com va viure el teu progressisme i totes les banderes que has defensat? El meu pare patia molt, sobretot perquè com que els coneixia bé, perquè ell havia estat alcalde i... Alguna gent a Verges, evidentment, es va ser perjudicada pel meu pare, perquè clar, va ser alcalde, no sé si 30 anys, i nomenat a dit com tocava, perquè la seva família era carlina molt rica, i aleshores, clar, estic segur que en aquell temps, encara que anessis intentant no, feies mal segur. I jo sempre he tingut el sentiment de que la gent de Verges m'ha perdonat coses en aquest aspecte, no? També penso que el meu pare, amb la seva feina, també es va mereixer aquesta consideració de que, malgrat tot, va ser un metge que es va comportar com un àngel. Amb els pares vas poder parlar de la teva sexualitat? Pràcticament no. Malgrat que al final tot es va acceptar d'una manera natural sense parlar-ne. La meva mare més que amb el meu pare. I alguna vegada hi va haver una discussió, I recordo la meva mare, és una mica bèstia això, no sé si hauria de sortir per la tele. Però la meva mare va venir una mica de... Segueixo estimant molt, escriptor, amb el seu company, i van venir a la meva casa i la meva mare em venia a veure pràcticament cada dia. I em va dir, tens amics molt raros? I dic, sí, són els meus amics. Diu, doncs, si continues venint aquests amics, potser jo no vingui a aquesta casa. I dic, doncs, t'hi hauràs d'acostumar perquè això és la meva vida i no hi renunciaré. I va estar 18-19 dies sense venir. I al cap de 18-19 dies, nen, t'he fet un arròs. I dic, sí, tenia moltes ganes. I ja va estar. Tu creus que a mi m'ha agradat molt poder defensar el meu país siguin homosexual. Me'n sento molt orgullós. També me sento orgullós del meu país perquè molta gent, quasi tothom, ho ha sabut, perquè he fet cançons de llonses, i no m'he sentit mai rebutjat per això. Jo no era massa partidari de sortir dels armaris, no? No ho he sigut massa perquè sempre penso que sortir dels armaris serveix potser per les persones que són conegudes, però per als treballadors d'Hospitalet que són homosexuals això serveix molt poc. Però bé, suposo que també, amb el temps, tot això crea una corrent d'opinió i per tant s'ha de respectar tot. Un moment important a la teva vida sempre expliques que és quan coneixes a Miquel Martí i Pol, no? Sí. Dels més importants. Dels més importants. Sí. Sí, perquè l'amistat amb en Miquel no n'hi podrà haver de la qualitat i de la profunditat, que és la vegada que jo he estat més seduït per algú, per una manera de ser, per una manera d'entendre la vida, per un coratge, però era una cosa... No ens teníem quasi de parlar, era tots els temes, tot... És que en el fons treballàvem junts per estar junts. Per estar junts. Sí, entens? Fins que també hi va haver un moment que la gent començava a criticar que si ell se n'aprofitava de mi per guanyar més diners o que jo, com que... Bueno, aquest país és molt petit, I me'n recordo que això també va passar amb ell, amb mi i el Guardiola, que érem molt amics, i en el Guardiola, pobret, no sé què va passar, que el Barça perdia. I es van començar a sentir veus que hi havia jugadors que tenien de fer menys cultura i més assaig, i més entrenos. I jo me'n recordo una conversa amb en Miquel, dir, escolta, que és convenient que veiem... Bueno, saps què? Ara estem un temps... Però t'imagines, tu? Vam ser burros. I bueno... Sí, ho veu deixar pel que diran durant un temps. Vam deixar, vam dir, no ho facilitem, evidentment, o inclús veure'ns en efectes públics. Els veiem molt, jo anava a Rodell, venia per la base, etc., però començar a evitar... I just abans de morir-se va ser un dia que els dos ens vam revoltar. Anant cap a París, ho explico en un llibre que li vaig dedicar, que
que van dir, però com pot ser que tu i jo ens avergonyim de treballar junts? Però on som? I vam dir, la mare que va matricular tothom, fem un 5è. I no hi vam ser temps. I m'ha quedat sempre això, no hi vam ser temps. Què diria dels teus llibres, ara? Tu hauries estar collonit d'ensenyar-li un llibre a ell, no? Però ell era un malparit, perquè sempre em deia, tu no ho saps, però ets un poeta. Jo li deia, Miquel, mira que he fet cada cançó. Però això jo crec que sempre era un excés d'amor que em tenia. Jo em sento molt privilegiat i ho dic sense cap vergonya, que a banda dels seus fills, la seva dona, jo crec que hi va haver un moment que a mi m'estimava com em sembla que ningú. I això és un patrimoni, no?, per mi. I bueno, que no me'l toquin massa. Don't take my man. Jolene, oh Jolene, please don't take him just because you can. Her beauty is beyond compare. His flaming locks of auburn hair, his ivory skin and eyes of hermit green. Your smile is like a breath of spring, your voice is soft like summer rain, and I cannot compete with you, Jolene. Bon dia. Ei, què tal, maco? Mira, jo escrivint i el Madi rentant el cavall, com cada matí. Mira. Bonjour, Madi. Bonjour, Albert. Ça va? Ça va très bien. Please don't take him just because you can. He talks about you in his sleep. There's nothing I can do to keep from crying when he calls your name, Jolene. But I can... L'objectiu de la Fundació Lluís Llach és assegurar-se que l'escola tingui tot el material que necessiten els nens de Palmarén per estudiar. La majoria fan més de 10 quilòmetres a peu cada dia per anar i venir de classe. Fa poc han estrenat aula d'informàtica i, si tot va bé, aviat tindran biblioteca. Aquesta és la classe dels més petits. Els més petits. I veus com que... Bonjour. Bonjour. Ells treballen... Merci. Ells treballen... Són molt educats. Treballen en pissarretes i no tenen massa res. Aleshores, bé, quan els donants de la Fundació m'aporten coses, els llapisos de colors els reservem per les classes dels més petits. Ah, i això és material de la Fundació, diguem. De la Fundació, de la bona gent que ens ho dona. Sí, clar. L'únic que faig és distribuir-ho i com bonament... Com a ti t'apel? Si m'apel Albert. I don't care if you forget me, 'cause I live in the most beautiful place in the world. Well, I love you and left you in that cold northern weather. Tried to keep us together, but it just wouldn't do. No, it just wouldn't do. You can still come and find me, even if you are ready. I will be waiting to greet you. See my heart. Les pissarres i els pupitres de fusta gastada recorden les classes d'altres temps, de quan a Verges l'escola era en blanc i negre. En Lluís vol un futur una mica millor per als nens d'aquestes aules. Porto més d'un dia amb ell i ja he vist què fa el Senegal. Ara vull saber el per què. Quines sensacions tens quan entres en una aula i veus tots els nanos aquí? Són molt contradictòries perquè des que vaig arribar aquí que intento evitar fer de turista americana sentimentaloide. Però és molt difícil quan entres en una aula d'aquestes no deixar-t'hi anar, perquè
tenen una expressivitat, una força als ulls, que de seguida tens ganes d'anar-los a donar la mà, de dir-los alguna cosa i tot això. I acabes fent el turista americana sentimentalment. Per què ho fas? Ni idea. Ni idea. Vaig venir aquí a portar una maleta i m'hi he quedat perquè, no sé, perquè m'hi trobo bé, m'agrada molt la gent com és i sobretot perquè poder ajudar em justifica. Vull dir, estar a la meva comodíssima casa de Parlavà, que és com una mena de nyanyà, doncs al cap de 2 hores em quedo així, començo a mirar i dic, oi, sí que és bonic, i què faré ara, no? I en canvi aquí això no em passa mai. Tu podries estar aquí només escrivint i no ajudant? No. De la mateixa manera que no he pogut estar a Porrera, no he pogut estar a Berris, no he pogut estar a Barcelona, no puc. Però no ho dic com una virtut, és que sí, o sigui, és per pur egoisme. O sigui, si tinc alguna part de generositat a la meva natura és per satisfer el meu egoisme de ser feliç. Jo quan ajudo soc molt més feliç, o m'acosto molt més a la felicitat, que quan estic a casa pensant en mi mateix. Jo mateix no m'interesso gens, sincerament. Però gens. Dedicar-te als altres... Lluís Llach és com si... Quan parleu de Lluís Llach és com si parléssiu algú d'aquí, que m'acompanya, es veu que fa 66 anys que m'acompanya, i a vegades tinc ganes de girar-me i dir, què? No, perquè a mi no. Però si corregeixes molt, li vas traient importància a tot i fas veure que és un altre, no caus en la falsa modèstia després? Me n'en fot. Si això és falta modèstia, però això em cura de les malalties que veig en altra gent, soc hipòcritament modest, però prefereixo ser així. Sí, no, me n'en fot 3 putes. Voilà! C'est la Djibouti. Bon appétit! Ah, merci beaucoup! Te serveixo? Sí, sisplau. Aquí qui pot anar a un restaurant? Quasi ningú. El que passa és que els preus per ells són bastant bé, o sigui, menjar val 500 francs. 500 francs no arriba ni a €1. No, són 650. €1, 650. O sigui, aquest plat no val €1? No. La vida li ha tornat a començar després dels 60. Mig any a Catalunya i mig any al Senegal. No sé si és l'edat o la distància, però m'he trobat un Lluís Llach més còmode i relaxat que mai. Si passes 6 mesos a Palmarén i 6 mesos a Catalunya, això és com una doble vida? Doncs una mica sí. Perquè la vida que faig allà no té massa res a veure, ni en les maneres, ni tampoc amb les possibilitats. I després hi ha una altra la manera de viure, clar, les cases, tot això, els amics, etc. La meva parella és una altra cosa. A mi ja em va bé, perquè també ho aprecio molt. O sigui, jo quan ara arribo a l'Empordà i quan arribo a Porrera, dic, ostres, que maco. Sí, és una doble vida. No, està bé això, m'havia pensat. Tu t'has plantejat mai tornar als escenaris continuadament? No. Això creus que és impossible que passi? Impossible. Tanmateix per exigència a mi mateix, O sigui, pot ser que un dia en tinguis ganes de fer això No ho i faria. diràs, no ho faré perquè no vull sentir-me dir mira aquest, no deia que havia plegat? No, per això no ho faria. No seria per això. No, jo, escolta, potser ho vaig fer molt malament, però era molt exigent a mi mateix. I, per tant, si no sóc capaç de cantar com m'agradaria cantar, si no sóc capaç d'aguantar l'esforç que representa, de ser amable amb la gent i si et demanen 20 minuts, mitja hora d'avisos, fer-los, etc. No, fora. I això jo sé que no. Preocupa la salut, ara? Em preocupa... Mira, d'això l'únic que em preocupa és el patiment, per tot això.
Si no hi hagués patiment, jo diria, escolta, que vingui quan vulgui. Si ve demà i tot va bé, doncs ja està. I a vegades dic, quin avorriment. La gent que creu en una altra vida, jo sempre dic, ostres, quin avorriment. Tu. Disfruta d'aquesta, no? Sí, i tornem a ser-hi, tornem a començar. I escolta'm, tu, no. El no res, per mi em sembla que és un redós de pau. I ja està, no? I el redós de pau el voldràs a Palmarén, a l'Empordà, a Porrera... Si no és això molt... Això tens planificat? Si la guinyo aquí i és molt car portar-me, que em deixin aquí. Però si no, jo m'agradaria... Vaig fer una promesa cantant i sóc persona que intento complir, que allò, quan m'entareu, porteu a l'Empordà, doncs vinga, la meitat a l'Empordà i la meitat a Porrera, perquè m'han donat molta vida en aquell poble i de llavors vull fer-me incinerar i ja està, i molt bé, ja està. Molt bé. T'imagines que la independència t'agafa a Senegal? No, no m'agafarà. No m'hi agafarà. Bé, escolta, si m'hi agafa ja et telefonaré. No m'hi agafarà, no. No, home, no, a més vull ser-hi, no fotis, hòstia, segurament de totes les il·lusions, la que de veritat desitjaria és aquesta. Per mi, i per molts records que guardo de molta gent que des de París fins a Brussel·les, fins a Sant Celoni, fins a no sé què, doncs he anat coneixent i... Sí, això. Yeah.